L'emissió de l'assecador d'aire en un sistema de frens d'aire comprimit és la de filtrar i refrigerar l'aire calent, humit i brut procedent del compressor i evitar el pas de la humitat cap al circuit de reserva del sistema de frens. En l'esquema d'un circuit de frens, l'assecador d'aire té el seu símbol corresponent. El símbol de la figura indica que l'assecador és de dos elements de filtre. Disposa d'una vàlvula de retenció. Té una entrada provinent del compressor marcada amb el número 1. Una sortida cap al circuit de reserva del sistema de frens marcada amb el 2. Un orifici de desaireació marcat amb el 3 i un dispositiu electromagnètic de commutació. L'assecador d'aire va muntat entre el regulador de pressió i la vàlvula de seguretat de 4 vies. L'assecador de la figura està format per dos prefiltres, dos filtres de granulat, una vàlvula de retenció que substitueix la del regulador de pressió, dues vàlvules de disc que incorporen un injector que limita el pas de l'aire de regeneració, dues vàlvules de comandament i un temporitzador electromagnètic de commutació. Si el compressor no envia aire o quan el regulador de pressió està en desconnexió, els dos filtres estan en comunicació amb l'aire atmosfèric. Quan el compressor envia aire i el regulador de pressió entra en connexió, l'aire comprimit penetra a l'assecador per l'entrada 1. A través dels conductes interns arriba a les dues vàlvules de comandament. A la figura, el commutador electromagnètic tanca la vàlvula de comandament dreta. La pressió desplaça la vàlvula esquerra. Es tanca la comunicació atmosfèrica i l'aire a pressió arriba a la part superior del filtre de regeneració. Travessa el prefiltre i mitjançant el granulat arriba a la part inferior. Al passar pel filtre es refreda l'aire i es diposita en el granulat l'aigua de condensació. La pressió obre la vàlvula de disc i l'aire arriba a la vàlvula de retenció. L'obre i per la sortida 2 passa a omplir el circuit de reserva del sistema de frens. Al mateix temps, l'aire arriba a la vàlvula de disc dreta que està tancada per la força d'una molla. L'injector redueix la pressió i l'aire flueix lentament a través del granulat a la part superior. En aquest procés, l'aigua present en el granulat és recollida i expulsada a l'exterior per la sortida 3. Passat aproximadament un minut, el commutador tanca la comunicació de l'aire del sistema amb la superfície del pistó de la vàlvula de comandament dreta. La pressió a la seva entrada la desplaça. En el seu desplaçament, tanca la comunicació atmosfèrica i obre el pas de l'aire a pressió provinent del compressor. L'aire arriba a la part superior del filtre de regeneració dret. Travessa el prefiltre i mitjançant el filtre de granulat arriba a la part inferior. Igual que en el procés del filtre esquerre, es refreda l'aire i es diposita en el granulat l'aigua de condensació. Arriba a la vàlvula de disc que està tancada per la força d'una molla
i per la pressió de l'aire a pressió que arriba des del filtre esquerre. Mitjançant el conducte intern, l'aire del filtre dret arriba a la superfície circular del pistó de la vàlvula de comandament esquerre i la desplaça al fons. En el seu desplaçament, obre la comunicació atmosfèrica i tanca l'entrada de l'aire a pressió. El filtre es ventila amb l'aire atmosfèric. Es tanca la vàlvula de disc esquerra i s'obre la dreta. Mitjançant l'injector, l'aire sec redueix la pressió i flueix lentament a la part superior del filtre de regeneració. En el seu recorregut, recull l'aigua depositada en el granulat i l'expulsa a l'exterior per la sortida 3. Quan el regulador de pressió està en desconnexió, si la vàlvula electromagnètica de commutació tanca la comunicació de la pressió del sistema i no arriba pressió a la superfície circular del pistó de la vàlvula de comandament dreta, les dues vàlvules queden alliberades i deixen en comunicació els dos filtres i el conducte de l'entrada 1 amb la ventilació atmosfèrica. Si en aquesta posició del commutador el regulador entra en connexió, l'aire que ve del compressor entra per l'entrada 1 i arriba a les dues vàlvules de comandament. Les dues vàlvules poden estar en una posició intermèdia. La pressió les desplaça a la posició de tancament de l'aire atmosfèric i deixa lliure el pas de l'aire a pressió cap a la part superior dels dos filtres de regeneració. L'aire travessa tots dos prefiltres i mitjançant el granulat arriba a les vàlvules de disc. En aquest recorregut, l'aire és refredat i l'aigua es deposita en el granulat de tots dos filtres. La pressió obre les dues vàlvules de disc i seguidament la vàlvula de retenció. L'aire sec del filtre dret arriba a la superfície circular del pistó de la vàlvula de comandament esquerra i la desplaça al fons. En el seu recorregut, allibera la comunicació atmosfèrica amb el filtre i tanca l'entrada d'aire a pressió. La vàlvula de disc es tanca i per la tovera flueix l'aire a pressió reduïda i lentament arriba a la part superior del filtre. Al seu pas pel granulat absorbeix i arrossega l'aigua que s'hi ha dipositat i és expulsada a l'exterior per la sortida número 3. Cada minut aproximadament, el temporitzador commuta novament i desplaça fins al fons la vàlvula de comandament dreta. En el seu desplaçament s'obre la comunicació atmosfèrica, es tanca l'entrada d'aire a pressió i es tanquen la vàlvula de disc del filtre dret i la vàlvula de retenció. El pistó de la vàlvula de comandament esquerra queda alliberat i la pressió a la seva entrada obre la vàlvula. L'aire comprimit, calent i humit arriba a la part superior i mitjançant el granulat a la inferior. En el seu recorregut es refrigera l'aire i es deposita l'aigua de condensació en el granulat. Obre la vàlvula de disc i seguidament la de retenció. Mitjançant l'injector de la vàlvula de disc dreta es redueix la pressió i l'aire flueix lentament a través del granulat a la part superior del filtre. En el seu recorregut,
recull l'aigua present en el granulat i és expulsada cap a l'exterior per la sortida de purga 3. Aquest procés de regeneració de cada filtre s'anirà repetint cada minut aproximadament, és a dir, cada vegada que el temporitzador faci la commutació amb l'obertura o tancament de la vàlvula de comandament dreta.